Parece una mierda, Pere, no spara. Io me l'ho detto già 3 volte, no? Chi non è merda, Pere, parece una mierda. Boquerón o perreritos. Boquerón, Anem a buscar el bol, que ha entrat molt bé. Que fan, tio. ¿L'Ungles se te encarga o qué? Jo hi veig com els boquerons tenen olives, estos. Boquerón, no están. Boquerons amb papa i oliva, que bo. Jo hi veig com banana Andreu, amb burret, boquerons amb burret. Jo hi veig com banana volta les dues a I un poquet de nata muntada, però... Una estava Cablai, que antes era tasca, anem a fer els boquerons el diumenge. Ai, nanda. El boquerons de papa. Hola, hola, hola. Hola, hola, hola. Hola, hola, hola. Tio, has de... Ui! No Señor. No estan. Totes les nits que dic, avui no m'emborratxo ni de conya, aquestes són les nits. Ahir he de fugir Jo de estic treballar. borratxet, ja. Home, jo, tu saps que Red en bicicleta m'ha fet? Almenys 3. Jo no és perquè trobo que estic un poc d'això, però que estic tan rebentat. Però he fet 10 hores de feina, que penso que no em pega més. Jo vull treballar, Es un poco flojo. Yo soy un poco flojo, ¿verdad? Un poco bergamocha. Creía que iba a decir lo menos 5 y unos 3. 3, además de ron, después. Ahí, por lo menos 3. Més ya no ho sé segur. Però sí, sí. Que llamem a cada mitjà amb unes olivetes o què? Olives! Boquerons tienen mullats en burret. Hi ha boquerons a dalt? El salchichó, de hecho, el que da, o s'ha fundit. El salchichó ese yo le pegaría un mort. Puc pegar-te un mort al salchichó? Miquel, puc pegar-te un mort al salchichó? Puc pegar-te una pata als ous? Puc fumar-te un puro? Allò parece que ja s'ha acabat, Isabel, en la termana Francia. Ya fa rato. Quan hem acabat? Todo nos parece un Andreu. Todo nos parece un Andreu, marata versión. Todo nos parece hotel de... Todo me parece una mierda. Todo me parece una mierda. Todo me Quería que me sentara aquí. Soy madre de Menos mal que he vingut a la pastorera. Olives! Ahí, el cantó! Salva, dona'm els olives, va. Olives! No, olives no, però no teniu un pèl. Olives